I l'Ajuntament de Santa Eugènia haurà d'indemnitzar uns veïnats que protestaren pels renous d'un bar situat a la plaça. El bar de Can Prim organitzava música en viu i tallers de teatre sense llicència. El Tribunal Superior de Justícia de Balears ha condemnat el consistori a pagar als recurrents 1.000 euros, mentre els interessos generats des del 2015 per entendre que no ha vetllat pels drets dels veïnats. La sala contenciosa administrativa del TCJ ha estimat el recurs que presentaren els veïnats contra la sentència dictada per un jutjat de Palma, que ara ha quedat revocada.